De moment, a la Unió Europea tenim 3 vacunes que han estat aprovades per l'Agència Europea del Medicament. Són les de Pfizer, la de Moderna i la d'AstraZeneca. La principal diferència d'aquestes 3 vacunes és que tant la de Pfizer com la de Moderna es basen en RNA missatger, que és una tecnologia nova de vacunes que ha demostrat ser molt segura i eficaç. La tercera vacuna, la d'AstraZeneca, és una tecnologia més clàssica basada en vectors virals que també està funcionant molt bé. Aquestes diferències també fan que les vacunes tinguin preus diferents. La d'AstraZeneca, que està basada en tecnologia més clàssica, té un preu més barat, més assequible, que les altres basades en RNA missatger, que representa una tecnologia més cara i més nova. Bàsicament, el que defineix si una vacuna s'ha d'administrar en una o 2 dosis és la quantitat d'anticossos que generen aquestes dosis. Si una dosis és suficient per generar una protecció eficaç contra la malaltia, llavors una dosi serà suficient. Normalment, 2 dosis són necessàries per assegurar no només un títol elevat d'anticossos, una quantitat suficient d'anticossos neutralitzants, sinó també per assegurar la durabilitat d'aquests anticossos en el temps. Totes aquestes vacunes no són absolutament esterilitzants, és a dir, no ens prevenen de la infecció. El que sí que fan és prevenir-nos de la malaltia. Per tant, tot i que estiguem vacunats, encara ens podem infectar, encara que sigui de manera lleu, i per tant, si ens podem infectar, podem transmetre el virus. Per tant, mentre hi hagi virus circulant, tant les persones vacunades com les no vacunades haurem de seguir portant mascareta i haurem de seguir continuant amb les nostres estratègies de contenció del virus mitjançant distància social, higiene de mans, etc. Sabem que totes les vacunes que han estat aprovades i les que estan en desenvolupament activen el nostre sistema immunitari, és a dir, generen una resposta immune eficaç. I aquesta resposta immune no només depèn dels anticossos, sinó que també es generen altres tipus de resposta, com és la resposta immune cel·lular. El sistema immune és molt complex i té diferents mecanismes per atacar un patogen. I sabem, afortunadament, que totes aquestes vacunes són capaces d'activar totes les branques del sistema immunitari. No podem tenir una idea clara de quan durarà la immunitat generada per les vacunes. El que sí que sabem és que la immunitat generada per la infecció natural dura almenys 6 mesos després de la infecció. El que jo podria esperar d'una vacuna és que aquesta immunitat duri encara més temps. L'administració global de vacunes no només ha de ser possible, sinó que és estrictament necessària. Per això necessitem molts prototips de vacunes per arribar a tota la població mundial. Penseu que en aquests moments en què estem veient l'emergència de noves variants del virus, si només protegim els països rics, que és el que està passant en aquests moments, el virus continuarà circulant en els països pobres. El virus continuarà evolucionant i es farà resistent a vacunes. Per tant, ens tornarà un virus resistent. I tota la feina que haurem fet vacunant a la població dels nostres països no haurà servit per res. Per tant, necessitem, des del principi, des del primer moment, que aquesta campanya de vacunació arribi a tots els països. Quina és la manera de fer-ho? La millor manera de fer-ho és disposar d'un gran nombre de vacunes, que moltes companyies farmacèutiques puguin posar-se a fabricar, a produir vacunes que puguin ser administrades no exclusivament als països rics, sinó també a tot el món.